vocabulari, ortografia, examen de la Junta, dobles, gent, cuina i moltes més coses en www.practicavalenciano.es. Els aliments, segona part. Els bombons. El calamar. La carpa. La cigala. La dorada. El safrà. La sobrassada. La canella o canyella. La sardina. L'anxova. La margarina. El salmó. El pollastre. La mortadela. La gamba. La llet. El pa. La magdalena. La tellina o cloïssa. Les galetes. El té. El poliol. La mel. L'ou. El sucre. La sal. El pastís. El formatge. La gelea reial. L'embotit. La llimonada. Els fideus. La lletuga o l'encissam.
les llepolies o les llaminadures, les ametlles, els rotllets, la cervesa, l'oli, la melmelada, la maionesa, les mandonguilles, el llenguado, el llobarro, el cranc o carranc, la clòxina o el musclo, el llucet, el lluç, les navaixes, el pagell, el rap,